Capítol 31. Després de 5 mesos a Xauxa, en Pinotxo, molt sorprès, descobreix que li surten 2 orelles d'ase i es converteix en un ruquet amb cua i tot. Finalment va arribar al carro i va arribar sense fer gens de soroll perquè duia les rodes cobertes amb estopa i parracs. Anava tirat per 12 parelles de ruquets, tots de la mateixa mida, però de pelatges diferents. N'hi havia de grisos, de blancs, de pigallats amb taques negres i d'altres de ratllats amb grans faixes grogues i blaves. Però la cosa més curiosa era que aquells 12 parells de ruquets, o sigui, tots 24, en comptes d'anar ferrats com totes les altres bèsties de tir o de càrrega, duien als peus botines de pell blanca. I el conductor del carro? Imagineu-vos un home més ample que llarg, tendre i greixós com una bola de mantega, amb careta de poma rosa, una boqueta que sempre reia i una veu prima i acariciadora com la d'un gat que s'encomana al bon cor de la mestressa de casa. Totes les criatures, així que el veien, en quedaven enamorades i s'afanyaven per ser els primers de pujar al seu carro perquè els dugués a aquell país de Xauxa, conegut als mapes amb l'atractiu nom de País de les Joguines. De fet, el carro ja era ple de nens d'entre 8 i 12 anys, apilotonats els uns sobre els altres com anxoves en salmorra. No hi estaven gens bé, estaven comprimits, gairebé no podien respirar, però no n'hi havia cap que digués ai, ningú es lamentava. El consol de saber que al cap de poques hores haurien arribat a un país on no hi havia llibres, ni escoles, ni mestres, els feia estar tan contents i resignats que no sentien el malestar, ni el cansament, ni la gana, ni la set, ni tampoc la son. Quan el carro es va haver aturat, l'homenet es va dirigir a en Fideu i amb 1000 melindros i afalacs li va preguntar amb un somriure. «Digues, noiet, tu també vols venir en aquest país afortunat?» «I tant que hi vull venir. Però t'aviso, bufó, que al carro ja no hi queda lloc, ja veus que va ben ple». «Paciència», va replicar en Fideu, «si no hi ha lloc a dins em resignaré a seure sobre les barres». I amb un bot es va enfilar a cavall de les barres. «I tu, estimat?», va dir l'homenet, dirigint-se molt afablement a en Pinotxo. «Què penses fer? Vens amb nosaltres o et quedes?» «Jo em quedo», va respondre en Pinotxo. «Jo vull tornar a casa, vull estudiar i lluir-me a l'escola com fan tots els nens com cal». «Doncs que et vagi bé». «Pinotxo», va dir aleshores en Fideu, «fes-me cas, vine amb nosaltres i xalarem». «No, no, no». «Vine amb nosaltres i xalarem», van cridar 4 veus més des de dins del carro. «Vine amb nosaltres i xalarem», van bramar alhora un centenar de veus. «I si vinc amb vosaltres, què dirà la meva bona fada?», va dir el titella que començava a estovar-se i a fer figa. «No et posis pedres al fetge amb tantes penes. Pensa que anem a un país on serem amos de fer gresca, del matí al vespre». En Pinotxo no va respondre, però va sospirar. Després va tornar a sospirar i encara va sospirar una tercera vegada. Finalment va dir: «Feu-me una mica de lloc, que també vull venir». «De lloc ja no en queda», va replicar l'homenet, «però perquè vegis que ets benvingut, et cediré el meu lloc al pescant». «I vos?» «Jo aniré a peu». «No, això no pot ser de cap manera, no ho puc permetre. Prefereixo pujar al llom d'algun d'aquests ruquets», va exclamar en Pinotxo. Dit i fet, es va acostar al ruquet de mà dreta de la primera parella i va fer el gest de voler-hi muntar. Però la bestiola es va girar de cop i li va clavar un bon cop de morro a la panxa i el va fer caure cames en l'aire. Imagineu-vos la riallada impertinent i grollera de totes les criatures que van veure l'escena. Però l'homenet no va riure. Es va acostar ple d'afecte al ruquet rebel i fent veure que li volia fer un petó, d'una mossegada li va arrencar mitja orella dreta. Amb tot això, en Pinotxo s'havia aixecat de terra molt empipat i d'un salt es va enfilar al llom d'aquell pobre animal. I el salt va ser tan impressionant que totes les criatures van deixar de riure i van començar a cridar «Visca en Pinotxo!» i a aplaudir sense parar. Però aleshores, inesperadament, el ruquet va alçar les 2 potes del darrere i amb un enèrgic cop de ronyons va engegar el pobre titell al mig del camí sobre un munt de grava. Grans riallades un altre cop. Però l'homenet, en comptes de riure, es va sentir ple d'amor per aquell ase inquiet i amb un petó se li va endur la meitat de l'altra orella. Després va dir al titella: «Pots tornar-hi a pujar sense por. Aquest ruc tenia algun pardalet al cap, però li he dit 4 paraules a cau d'orella i em sembla que l'he fet tornar manso i raonable».
En Pinotxo va muntar i el carro es va començar a moure. Però mentre els roquets galopaven i el carro corria per sobre els còdols del camí, al Titella li va semblar sentir una veu apagada i amb prou feines comprensible que li deia: «Pobre babau, has volgut anar a la teva i te'n penediràs». En Pinotxo, mig espantat, va mirar cap a totes bandes per saber d'on venien aquelles paraules, però no va veure ningú. Els roquets galopaven, el carro corria, els nens a dins del carro dormien. En Fideu roncava com un liró i l'homenet, assegut al pescant, cantussejava entre dents: «Tothom dorm a la nit i jo no dormo mai». Al cap de mig quilòmetre més, en Pinotxo va sentir la mateixa veueta somorta que li deia: «Pensa-hi, ximplet, els nens que deixen d'estudiar i giren l'esquena als llibres, a l'escola i als mestres per no dedicar-se sinó als jocs i als divertiments, per força fan la fi dels cagalàstics, ho sé per experiència i t'ho puc ben dir. Arribarà un dia que tu també ploraràs tal com ploro jo avui, però aleshores serà tard». En sentir aquestes paraules xiu-xiuejades en veu baixa, el Titella, més espantat que mai, va baixar d'un salt del llom de la seva muntura i va anar a agafar el roquet pel musell. Imagineu-vos com va quedar quan es va adonar que el seu roquet plorava, i plorava ben bé com un nen. «Ei, senyor homenet», va cridar aleshores en Pinotxo a l'amo del carro, «sabeu una cosa? Aquest roquet plora. Deixa'l plorar. Riurà quan es casi». «Que potser li heu ensenyat a parlar, també?» «No, tot sol ha après a barbotejar alguna paraula després d'estar 3 anys en companyia d'uns gossos ensinistrats». «Pobra bèstia. Vinga, vinga», va dir l'homenet, «no perdem el temps mirant com ploure un ruc. Torna a muntar i anem, que la nit és fresca i el camí és llarg». En Pinotxo va obeir sense piular. El carro va reprendre el camí i al matí, a punt de dia, van arribar feliçment al país de les joguines. Aquest país no s'assemblava a cap altre país del món. La població estava composta únicament per nens. Els més grans tenien 14 anys i els més joves amb prou feines en tenien 8. Pels carrers, una alegria, una gresca, una cridòria que feia rodar el cap. Colles de quitxalla per tot arreu. Uns jugaven a bales, uns altres a la xarranca, uns altres a la pilota. N'hi havia que anaven en bicicleta i d'altres amb cavallets de fusta. Uns jugaven a la gallina cega, uns altres a fet i amagar. N'hi havia vestits de pallasso que menjaven estopa encesa, d'altres que recitaven o que cantaven, o que feien salts mortals, o que es divertien caminant amb les mans, uns feien anar una rutlla, uns altres es passejaven vestits de general amb un elm de paper i un sabre de cartró. N'hi havia que reien, que bramaven, que cridaven, que picaven de mans, que xiulaven, que escarnien una gallina que ha post un ou. En resum, un desori tan gran, un xivarri tan gran, un rebombori tan infernal que n'hi havia per posar-se taps a les orelles per no quedar xordat. A totes les places es veien teatrets de roba, plens de gom a gom, de criatures del matí al vespre, i a totes les parets de les cases es podien llegir inscripcions fetes amb carbó que deien coses tan maques com aquestes: «Visca les joguines», escrit sense la U, en comptes de joguines ben escrit, o «No volem més escoles», amb B alta en lloc de volem amb B baixa, o «Mori l'aritmètica», en comptes de «Mori l'aritmètica correctament escrit», i altres floretes per l'estil. En Pinotxo, en Fideu i tots els nens que havien fet el viatge amb l'homenet, així que van posar els peus a la ciutat, es van ficar al mig del batibull i en pocs minuts, tal com us podeu imaginar, es van fer amics de tots els altres. Qui era més feliç? Qui era el que estava més content? Entre tantes diversions i entreteniments variats, les hores, els dies i les setmanes passaven com llampecs. «Oh, quina vida!», deia en Pinotxo cada vegada que per casualitat topàvem en Fideu. «Ho veus, com tenia raó?», repetia el seu amic. «I pensar que no te'n volies anar, que se t'havia ficat al cap que volies tornar a casa de la teva fada per perdre el temps estudiant. Si ara ets aquí, sense la murga dels llibres i de les escoles, m'ho deus a mi, als meus consells i a la meva insistència, sí o no? Aquests favors només els saben fer els amics de veritat. I tant, Fideu, si ara sóc un noi realment feliç és gràcies a tu. I en canvi, el mestre, saps què em deia de tu? Sempre em deia:
No et facis amb aquell bergant d'en Fideu perquè en Fideu és un mal company i només et pot donar mals consells. Pobre mestre, va replicar l'altre sacsejant el cap. Bé prou que ho sé, que no em podia sofrir i que sempre em criticava, però sóc generós i el perdono. Quin gran cor, va dir en Pinotxo, abraçant afectuosament l'amic i fent-li un petó entre els dos ulls. Amb tot això, quan ja feia 5 mesos que durava la ganga de perdre el temps i divertir-se tot el sant dia, sense veure mai cap llibre ni cap escola, en Pinotxo un dia, en despertar-se, va tenir una sorpresa dolentíssima que el va posar de molt mal humor.